Ai, era una altra època, home. Ai, pues els xiquets, pues anàvem al camp a sembrar, a collir... tots els dies. A mi el que m'agradava sembrar era l'arròs. I collir el que més m'agradava collir eren les cebes, per les barraquetes que li fèiem després, per secar. Ma que s'han fet barraquetes. Per xuar també els xiquets. I per tot arreu, anaven xuant per tot el poble. Per les sèquies, en les pedres dels camins. El meu cosí Juan nadava molt bé, molt bé, molt bé. I a vegades bussejava i tot. Passava per baix d'un pont que anava allà a vora Molí. Sí. Com canvien els temps, eh? Jo no sé què se sembra ara. Però suposo que els xiquets sempre seran xiquets.